Hola, què tal? Molt bona nit. Terrassa estrena nova seu de l'Arxiu Comarcal i ho fa a l'antic edifici de la funerària, al carrer Baldric. Un espai remodelat que aquesta tarda ha estat inaugurat pel conseller de Cultura Ferran Mascarell i l'alcalde Jordi Ballart. Us ho mostrem en uns moments, abans el sumari. La campanya Omplim el Rebost registra un nou rècord i recapta 40 tones d'aliments. S'han omplert 140 banyeres d'aliments gràcies als 25 punts de recollida d'establiments d'arreu de la ciutat. Els candidats a cap gros de l'any han defensat la seva candidatura a la plaça Vella aquest dissabte al vespre. En la festa han desfilat un per un presentats pel periodista Xavi Coral. Castellers i Minyons s'han sumat aquest diumenge a l'acció Catalans Want to Vote. Més de 5.000 persones han aixecat simultàniament castells en 8 capitals europees per internacionalitzar el procés sobiranista. Espanya suma la primera victòria al Mundial d'hoquei herba en derrotar 5-2 Malàisia, però no és suficient per lluitar per les medalles. Ampliarem aquesta notícia en uns minuts, però l'esport de les TIC és també protagonista per a la 6a edició del torneig Hockey Solidari. Un cop més, aquesta cita ha estat tot un èxit a nivell de participació i també de recaptació, amb més de 35.000 euros que aniran destinats a projectes solidaris de diferents entitats de Terrassa. A la tuitat del futbol parlarem de com van les negociacions amb la plantilla del Terrassa i d'Oliver Vallabriga, que deixa el Java qui fitxa per l'equip juvenil de la Unió Esportiva Cornellà. I veurem també imatges del Campionat de Catalunya Open de tenis en cadira de rodes, disputat a l'Atlètic. L'aragonès Carlos Pina s'ha emportat el títol. Com dèiem, Terrassa estrena nova seu de l'Arxiu Comarcal, una institució creada l'any 1982 i que ara arriba amb les millors condicions per preservar, conservar i difondre el patrimoni documental de la comarca i assessorar les administracions locals que ho sol·licitin. Aquesta tarda el conseller de Cultura Ferran Mascarell, acompanyat per l'alcalde de la ciutat, Jordi Ballart, i la presidenta del Consell Comarcal, Pepita Pedraza, han obert les portes d'aquest edifici del final del carrer Baldric, que havia acollit la funerària municipal. La tradició arxivística de la ciutat es reuneix ara en aquesta superfície de 3.200 metres quadrats. Amb una inversió de la Generalitat de 4.800.000 euros, l'Ajuntament hi aporta els terrenys, mentre que el Consell Comarcal manté un conveni per a la gestió. El nou arxiu està dividit en diferents àrees, una per a dipòsits amb un moll de descàrrega i una secció de desinfecció i neteja, algunes sales de treball i de digitalització i dues sales de suport especials a la fotografia. També hi ha un espai per al tractament de pel·lícules en color i activitats per a la formació. El remodelat edifici ha estat concebut com un espai obert amb grans finestrals on la transparència i l'accés a la informació trenquen amb l'estereotip dels antics arxius en espais foscos i tancats. Canviem de tema. La segona edició de la campanya Ajuda'ns a omplir el rebost ha assolit amb escreix els objectius marcats. Es volia arribar a les 40 tones d'aliments i s'han aconseguit 42. La participació solidària dels ciutadans ha fet possible batre aquest nou rècord. La campanya de recollida d'aliments per al rebost ha registrat un nou rècord i ha arribat a la xifra de 40 tones en 2 dies, a l'espera de sumar-hi encara alguna donació més. El darrer cop que es va fer una recollida similar es van recaptar 38 tones. Aquest cop han omplert 140 banyeres d'aliments gràcies als 25 punts de recollida a establiments d'arreu de la ciutat. Es busca garantir l'estoc dels productes que reparteix el Centre de Distribució Social d'Aliments de Terrassa i, d'aquesta manera, desestacionalitzar les campanyes de donatius que sempre es centren pels vols de Nadal. En aquesta ocasió s'ha demanat, sobretot, tonyina o sardina en llauna, cacau soluble, cereals d'esmorzar, oli, farina, galetes i llet per a nadons. El recinte firal ha estat el lloc on s'han guardat fins ara tots els aliments. Després vindrà la classificació d'aliments, que això es farà a partir del dimecres, i classificar tots els aliments un per un, i una vegada classificats, portats al rebost, i allà és on se fa la distribució, diguéssim, a les persones que en demanden, que tenen la demanda, sempre a través de serveis socials de l'Ajuntament, en funció del tipus de família que són, quan són, si hi ha nens, i en funció de tot això se'ls dona un tipus d'aliments, o diguéssim, més aliments, més quantitat, menys, en funció de la família, també. Els voluntaris han destacat la importància de col·laborar en una iniciativa així i han acabat 2 jornades de recollida amb un agraïment i un desig de cara a l'any que ve.
Agrair a tot el personal la col·laboració que han prestat per aquesta operació. Estem molt contents i que més voldríem que l'any que ve no fos necessari fer-la, però aquí estarem si és necessari. S'espera que la quantitat recollida en aquests dos dies permeti garantir les cistelles fins al mes d'octubre d'aquest 2014. Quan encara falta un mes per a la Festa Major de Terrassa, aquest dissabte la plaça Vella ha servit com a escenari perquè els candidats a capgròs de l'any hagin defensat la seva candidatura. Els candidats a capgròs 2014 han fet gala de la seva trajectòria per fer campanya i aconseguir els darrers vots presencials aquest dissabte al vespre. En la festa de presentació han desfilat un per un per la tarima de la plaça Vella, presentats pel periodista Xavi Coral. A un mes vista de l'inici de la Festa Major a la ciutat, els escollits pel Casinet de l'Espardenya han defensat la seva candidatura davant la ciutadania. D'uns d'una forma més original que d'altres, ja sigui cantant... L'any 82 es va fer una judesca... O fent riure la gent. Tots els arguments i els discursos són vàlids. Han estat candidats l'actriu Rosa Boladeres, el sociòleg Salvador Cardús, l'anarcosindicalista Just Casas, la cantant brasilera Luna Cohen, l'historiador Rafael Comas, l'activista cultural Joan Gómez, el músic Joan Martínez, el pare de Pere Navarro, Joaquim Navarro, el dinamitzador cultural Toni Solanes, la periodista Mariona Tomàs, el propietari del restaurant La Parada, Carlos Trujillo, i la impulsora de l'Ateneu Terrassenc, Rosa Maria Vives. Per la seva banda, el jurat del Carnestoltes 2014 està nominat per públic escarni. Per l'escultor cridat a fer el capgròs, Jordi Grau, tots els candidats d'enguany tenen una característica especial. Ni fàcils ni difícils, a veure, tots tenen allò una cosa o una altra, no? Diferencial. Normalment sempre els que tenen més feina són els que porten ulleres. Perquè has de fer les ulleres, i depèn de quines ulleres porta, és més complicat o menys, La festa del capgròs s'ha completat amb les actuacions de diversos grups de cultura popular a la ciutat, a la plaça Vella. El guanyador i capgròs de l'any 2014 es donarà a conèixer el divendres de Festa Major. Raül Martínez ha estat escollit per unanimitat cap de llista d'Esquerra Unida i Alternativa a les eleccions municipals de l'any que ve. La formació creu que Martínez serà regidor i representarà els interessos de les classes populars al consistori. Esquerra diu que l'aliança amb Iniciativa s'ha quedat petita i no descarta pactar amb Podemos. Dissabte, Esquerra Unida i Alternativa va escollir per unanimitat Raül Martínez com a cap de llista per a les properes eleccions municipals. Amb una trentena de vots a favor, Martínez serà el candidat de la formació a les eleccions locals de l'any que ve. Esquerra creu que Martínez, de 30 anys i de moment el candidat més jove, representarà els interessos de la classe treballadora a l'Ajuntament de Terrassa. Tenim expectatives que el Raül podrà ser regidor, que el Raül podrà defensar els interessos de les classes populars a l'Ajuntament, que portarà la lluita que hi ha al carrer a l'Ajuntament. Històricament, la formació es presenta als diferents comicis en coalició amb Iniciativa per Catalunya Verds. Ara Martínez creu que l'aliança s'ha quedat petita i no descarta possibles acords amb Podemos o altres partits d'esquerres que estiguin a favor de la ruptura democràtica. Podemos encara està embrionari, haurem de veure com evoluciona, però no ho descartem. Per suposar que no ho descartem, és una força progressista en la qual compartim part del programa i depèn com evolucioni, si es consolida la ciutat. Em sembla que ahir van tenir una primera assemblea per constituir el cercle. No descartem anar conjuntament. Després de l'estiu s'iniciarà la confecció d'una llista oberta i participativa amb la que la formació concorrerà a les eleccions. També s'ha de fer el programa i iniciar la ronda de converses amb diferents partits polítics. Esquerra vol votar el proper 9 de novembre l'autodeterminació de Catalunya, però també vol decidir entre monarquia o república a l'estat espanyol. Asseguren que el futur Felip VI es votarà o en referèndum o a les urnes. Per això plantejaran la propera contesa com unes eleccions plebiscitàries. L'Escola Badruna torna els avis a les aules per fer matemàtiques amb els nets. Un total de 90 alumnes i una seixantena d'avis han participat en aquesta iniciativa que vol apropar la família a l'escola. A l'Escola Badruna han fet un pas més en l'aprenentatge de les matemàtiques i han volgut tancar el curs fent que els alumnes de primer d'ESO comparteixin els seus coneixements amb els avis. Fem activitats amb pares i tiets, però el tema dels avis estava com molt deixat de banda.
Sí que és cert que llar d'infants, infantil i primària, es treballa molt amb els avis, venen, fan activitats conjuntes, però secundària queden una mica apartats. I volíem tornar a introduir aquesta figura dels avis a les aules amb els nets o netes que ara estan cursant secundària ja. Ho han fet amb el joc de l'oca, però adaptat per l'ocasió. A cada casella han hagut de respondre preguntes relacionades amb l'assignatura. És curiós, no?, perquè realment aporten coneixements uns als altres. Sí que la forma d'ensenyar matemàtiques és molt diferent, no?, d'ara, de quan era fa uns quants anys, però aporten coneixement tant uns com els altres. Sí que els avis ho miren molt al càlcul mental, cosa que als alumnes d'ara això els costa una mica més. I per tant es nodreixen uns en els altres. Un total de 90 alumnes i una 60ena d'avis han participat en aquesta iniciativa que vol apropar la família a l'escola. Està bé perquè sobretot a ells els hi fa il·lusió i aprenen coses que fa molt que no recorden. Las matemáticas las tenía un poco atrás porque no fui al colegio, pero por eso les digo que ellos aprendan, que vale la pena. Alguns han quedat sorpresos del nivell que han demostrat els avis i han trobat molt gratificant l'experiència. Aquesta experiència, bueno, a mi m'agrada molt i mai havíem fet una classe amb avis i menys de mates. I m'agrada molt perquè així sabem els nivells que tenen els avis. Bueno, és cosa nova, mai havíem fet amb les nostres netes, en aquest cas, net, un tema d'aquests, i és important. Que està bé, per passar-se una estoneta bé, per conèixer-nos i per veure una mica com funciona tot l'entorn. Altres participants han destacat el fet de compartir aquest moment a l'escola i amb la resta de companys. M'ha agradat fer una activitat així conjunta amb els avis i trobo que ha estat molt bé, divertida. Bueno, jo amb el net ja tenim bastanta relació i sí, és un... No vull dir que sigui un crac, però sap matemàtiques. En quan jo, doncs mira, a la tarda vam estar entrenant, vam estar mirant com anaven les matemàtiques i bueno, encara hem quedat una mica bé. Un cop superada la prova, els participants han rebut un diploma acreditatiu i han pogut esmorzar plegats amb la resta de la classe. El Parc de Vallparadís ha reunit aquest diumenge un bon grapat de ciutadans disposats a participar en la 23a edició de la Setmana del Medi Ambient. Els més petits han pogut gaudir de diverses activitats lúdiques. La 23a Setmana del Medi Ambient s'ha tancat amb la Festa de Cloenda que ha tingut lloc, com cada any, al Parc de Vallparadís. El Torrent de les Bruixes ha plegat centenars de persones disposades a participar de les activitats organitzades. La iniciativa ha estat destinada, sobretot, i com acostuma a ser habitual, als més petits, que han gaudit de tallers, jocs i diversos espectacles. El Dia Mundial del Medi Ambient pretén impulsar la sensibilització i acció pel medi ambient arreu del món. Al llarg dels anys, aquesta celebració ha crescut fins a convertir-se en una plataforma global a la que participen persones de més de 100 països. Fer reflexionar la ciutadania de les problemàtiques mediambientals que tenim, que són molt importants a nivell global i a nivell local, però també per dir-los que hi ha alternativa i que part d'aquesta alternativa passa per la implicació de la ciutadania en fer les coses de manera diferent i reivindicar que les coses s'han de fer de manera diferent per conservar i preservar el medi ambient, que és irreparable i és insubstituïble. L'Associació per la Defensa i l'Estudi de la Natura, l'ADENC, ha organitzat paral·lelament la fira Activa't pel Medi Ambient 2014, que ha permès a entitats, empreses i col·lectius oferir productes, serveis i propostes per lluitar contra el canvi climàtic. El Consorci per la Gestió de Residus del Vallès Occidental i Ajuntaments de la Comarca han organitzat a les ciutats diversos tallers relacionats amb la cuina d'aprofitament, el reciclatge creatiu de les robes usades o una visita al Centre de Tractament de Residus, entre d'altres. Movem ara per repassar l'actualitat esportiva, que avui dilluns passa per la derrota i l'eliminació de la selecció masculina d'hoquei al Campionat del Món. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Sí, bé, la bona notícia que ens ha arribat ha sigut aquesta tarda amb la primera victòria de la selecció espanyola, però bé, pràcticament ja dissabte amb el que va passar davant de Bèlgica va quedar fora de qualsevol opció de lluitar, ja no dic pel títol, dic per les medalles. Ho expliquem. Doncs, com dèiem, aquesta tarda la selecció espanyola ha derrotat per 5-2 a Malàisia, en la que, dèiem, ha estat la primera victòria al Mundial de l'Haia. Igualment, aquest triomf no li ha servit per classificar-se per les semifinals perquè havia de guanyar els dos últims partits de la fase de grups. Ja ho tenia molt complicat, però dissabte es va quedar matemàticament sense opcions de lluitar per les medalles. El combinat de Salva Indurain havia de derrotar Bèlgica per tenir alguna esperança, però Espanya no va tenir cap tipus de possibilitat davant d'una selecció que ara per ara està
per sobre de l'Espanyola i que va vèncer per un clar 5-2. L'efectivitat en el penal córner va ser clau, ja que Bèlgica va marcar 4 dels 5 gols en aquesta jugada. El descans ja guanyava per 0-3 i 2 gols més en el primer quart d'hora del segon temps van deixar Espanya fora de les semifinals. Els agrencs Edi Tubau i Santi Freixa van maquillar el marcador en els darrers minuts. L'equip espanyol lluitarà ara per la 7a plaça en aquest Mundial. No deixem l'hoquei. Més de 1.000 persones han participat en la 6a edició del torneig de hockey solidari que es va celebrar dissabte al Club Egara. Una jornada esportiva, però sobretot solidària, que va servir per recaptar més de 35.000 euros. L'hoquei egarenc ha unit esforços aquest dissabte en la 6a edició del torneig hockey solidari. Es tracta d'una iniciativa dels 4 clubs d'hoquei de la ciutat, Egara, Atlètic, Club Deportiu Terrassa i Natació Línia 22, per finançar projectes d'entitats d'àmbit local i que tenen els joves com a principals destinataris. Les instal·lacions del Club Egara han acollit aquest torneig que no ha parat de créixer any rere any. Bàsicament l'objectiu principal és recaptar diners per destinar-los a uns projectes solidaris amb unes característiques particulars, i és que han de ser de Terrassa i destinat a nens. I el torneig en si és un dia a l'any, normalment cap a principis de juny, i amb diferents esports aconseguim recaptar el màxim de diners possibles. Els dos primers anys vam treballar en països del tercer món, per nens del tercer món, i a partir del tercer any ja vam començar a treballar per projectes locals, perquè aquí a Terrassa vam veure que eren anys dolents degut a la crisi, hi havia molta manca de recursos, i vam començar a treballar per projectes de Terrassa. Al llarg del matí hi ha hagut tennis, pàdel, BTT, spinning o bicicletada, entre d'altres. Totes aquestes activitats s'han congregat nombroses persones amb la intenció de contribuir econòmicament. I és que per un dia l'esport només ha estat una excusa. Serveix també per jugar amb aquells companys que no jugues durant l'any, que jugues contra ells, i avui és com per unir-te una mica amb ells, amb companys de línia, del Terrassa, de l'Atlètic i d'altres, i molts també, com jugadors que no juguen mai o que juguen en altres categories, doncs poder jugar amb ells en un dia com avui, i a part veure l'ambient, que es veu que és des de nens més petits fins a grans, a BTT, a córrer, tot, doncs està molt bé. L'Associació Educativa Can Palet, el grup de colònies Can Anglada, Creu Roja, l'Associació Gent Solidària o l'Esplai i la Fàbrica de Cant Ocell són les entitats destinatàries. Des d'aquestes mateixes entitats posen en valor la importància d'actes solidaris com aquest per ajudar a tirar endavant els seus projectes. Nosaltres ara mateix estem en una situació crítica per motius econòmics i som molt poc personal per tota la demanda que tenim. Llavors, dies com avui que reconeixin la nostra feina és important. En aquesta 6a edició s'han superat les 3.000 persones que van participar-hi l'any passat. Continuen les reunions del Terrassa Futbol Club amb els jugadors de la plantilla i, mica en mica, es confirma la intenció de la Secretaria Tècnica i del nou entrenador David Pirri de comptar amb el bloc de jugadors d'aquesta temporada. El següent en arribar a un principi d'acord és amb el defensa Pere Segarra, i tot sembla indicar que el lateral Oriol Dot podria seguir els mateixos passos si no arriba cap proposta de segona divisió B. Amb Segarra ja són 10 els futbolistes que s'han compromès per la propera temporada. El Terrassa es reunirà demà amb Carles Montoro i Edile. Amb el davanter, el club té signat un any més de contracte i l'objectiu és que continuï, així com d'altres jugadors amb pes dins el vestuari com Jaime, Batanero, Sergi Pérez o Pedro García. No deixem el futbol perquè s'han produït canvis en les files del primer equip juvenil de la Unió de Futbol Base Javaquí Terrassa. Si la setmana passada avançàvem que el club havia confirmat la continuïtat del tècnic Oliver Vallabriga i, de fet, informàvem dels primers fitxatges, aquest dissabte el Javac ha assenyalat en un comunicat de premsa que el tècnic de Rubí deixa l'entitat per dirigir la propera temporada l'equip juvenil de la Unió Esportiva Cornellà. Es posa així punt final a 11 anys de Vallabriga dins el club agarenc. L'acompanyaran en aquesta nova etapa al Cornellà el seu segon a la banqueta, Dani Granado. L'entrenador del primer equip del Barça, Luis Enrique, ha estat ingressat d'urgència aquest matí a l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa per una apendicitis aguda. Al ser festiu a Barcelona, per la segona Pasqua, el tècnic asturià s'ha traslladat fins a la nostra ciutat per les molèsties que tenia i ha estat operat en aquest centre hospitalari al migdia. Ara mateix, Luis Enrique descansa en una de les plantes d'Àptima Centre Clínic, la medicina privada de Mútua, tot i que des del seu departament de comunicació
no han volgut ni confirmar ni desmentir la notícia. En el comunicat emès pel Barça s'informa que la intervenció ha finalitzat satisfactòriament i que Luis Enrique rebrà l'alta mèdica en els propers dies. Es dona el cas que fa tot just un any que el defensa Jordi Alba i el porter del futbol sala del Barça, Paco Serrano, van ser operats també a mútua, però en aquest cas per extirpar-los les amígdales. El tenista aragonès Carlos Pina s'ha adjudicat el 24è Campionat de Catalunya Open de tenis en cadira de rodes. Pina ha derrotat en la final el jugador de l'Atlètic Jordi Ros per un doble 6-4. Carlos Pina s'ha adjudicat el 24è Campionat de Catalunya Open de tenis en cadira de rodes, organitzat a les instal·lacions de l'Atlètic després de derrotar Jordi Ros per un doble 6-4 en la final disputada aquest diumenge. Així doncs, el tenista aragonès es treu l'espina que tenia clavada de l'any passat, quan va acabar subcampió de la competició. Pina ha estat l'autèntic dominador del torneig, ja que no ha cedit cap set. En primera ronda es desfeia de Jaume Nadal per 6-1 i 6-0, mentre que en semifinals superava Jordi Torné per 6-1 i 6-2. En el darrer partit, però, Pina ha hagut d'esforçar-se per derrotar el jugador de l'Atlètic, que també ha fet un extraordinari torneig. He empezado el primer set con 3-0 abajo, he ido remontando y he ganado 6-4. Y en el segundo igual, se ha puesto 3-0, he empezado otra vez, ya me he puesto 3-3, 4-3. Y ya pues bueno, he sacado para con 5-3 para ganar el partido, bueno, y me ha metido 4 restos seguidos y me ha ganado el juego. Y luego le he podido romper a su servicio y bueno, he ganado 6-4. Sí, al final no ha pogut ser, Carlos ha jugado muy bien. A mi m'hauria agradat molt guanyar aquest any, perquè em sembla que vaig guanyar la primera edició fa 24 anys i bueno, no ha pogut ser, però bueno, suposo que l'any que ve doncs, intentaran guanyar el 25. Molt content, molt satisfet amb el tema del club doncs, que ens van prestar les instal·lacions un cop més. Un nivell molt equilibrat. I llàstima doncs, que el jugador local d'aquí de l'Atlètic, en Jordi, s'ha doncs, lesionat una miqueta i no ha pogut emportar-se la d'individual. No? Pina i Ros s'han proclamat campions de Catalunya de dobles després de derrotar la parella formada per José Coronado i Víctor Marcén en 3 sets, 4-6, 7-6 i 10-5. Coronado ha estat el vencedor de la final de consolació del quadre individual en superar Francesc Prat per 6-1 i 6-0. Doncs imatges d'aquest torneig de tenis en cadira de rodes que, com ja és habitual i tradicional, es fa a l'Atlètic, Laura, i sembla ser no, ho han confirmat des de l'Atlètic, que l'any que ve, en el 25è aniversari, també es farà i segurament serà també campionat d'Espanya. Molt bé, doncs gràcies, Joan. Demà ens veiem. Vinga, adéu. Els castellers i els minyons de Terrassa s'han afegit aquest diumenge al Catalans Want to Vote. L'acció, organitzada per Òmnium Cultural, ha exhibit un dels elements de la cultura amb més projecció per internacionalitzar el procés sobiranista. Els castellers i els minyons de Terrassa s'han sumat aquest diumenge a l'acció Catalans Want to Vote. Més de 5.000 persones han alçat castells humans de forma simultània en 8 capitals europees i en moltes altres poblacions. El motiu, dir al món que els catalans volen decidir lliurement el seu futur el proper 9 de novembre. A les 12 del migdia, a hora catalana, més de 70 colles castelleres han desplegat pancartes amb un lema directe i clar. Els catalans volen votar. L'acció, organitzada per Òmnium Cultural, ha consistit en exhibir un dels elements de la cultura catalana amb més projecció i declarats Patrimoni Material de la Humanitat per la UNESCO, amb l'objectiu d'internacionalitzar el procés sobiranista de Catalunya. Els minyons han aixecat castells a la plaça Sant Jaume de la capital catalana, acompanyats pels castellers de Sabadell i els castellers de Barcelona. Els Malva han descarregat un 5 de 8 a la primera ronda. A la segona han aixecat el tercer 3 de 9 en folre de la temporada per després plantar un 2 de 8 en folre. Els minyons han acabat l'actuació descarregant un pilar de 6. Per la seva banda, els castellers de Terrassa han participat a la diada local dels Segals d'Osona, acompanyats a plaça també pels Marrecs de Salt i els Moixiganguers d'Igualada. Els Blau Turquès han descarregat un 5 de 7 a la primera ronda. Han seguit l'actuació plantant un 4 de 7 amb l'agulla, a la tercera ronda han aixecat un 4 de 7 i han finalitzat l'actuació amb un pilar de 5.
Terrassa s'ha adherit al Simfònic, al Festival de Concerts Simultanis, una diada amb 130 concerts a la mateixa hora i gratuïts a 130 punts de Catalunya i Balears. Hi han participat 7.000 estudiants d'escoles de música. Terrassa s'ha sumat aquest dissabte a la quarta edició del Simfònic, el Festival de Concerts Simultanis, una diada amb 130 concerts a la mateixa hora i gratuïts a 130 racons emblemàtics de Catalunya i Balears. En total, uns 7.000 estudiants d'escoles de música hi han participat. Tots els estils musicals hi han estat presents. El projecte ha estat organitzat per l'Associació Cultural Secrets Barcelona amb l'objectiu de mostrar la tasca que venen desenvolupant les escoles de música, aconseguint que els joves músics siguin els autèntics protagonistes. Oferir el que perseguim, és a dir, aprendre música i compartir-la, que és la finalitat de l'escola. És un llenguatge i el que necessitem és parlar-lo i explicar-lo als altres. Gràcies a aquesta iniciativa de Simfònic és una oportunitat més per fer-ho, no? Terrassa, juntament amb Barcelona, Figueres, Girona, Lleida i Reus, ha estat una de les 6 ciutats catalanes que hi han participat. A Eivissa, Mallorca i Menorca també s'han sumat a aquesta iniciativa des de les Balears. Per al director de l'Aula de Música de Terrassa, Moisès Soler, això demostra la potencialitat musical de la ciutat. A Terrassa ja tenim molts events musicals durant l'any, no cal dir la Jascava, que és molt coneguda, i ja tenim moltes sortides en l'escola, també hi participem. Avui és un dels dies que hi ha més moviment justament a Terrassa, hi ha 7 llocs. A la ciutat hi ha hagut concerts de l'ESMUT, el Centre d'Estudis Musicals Alícia, l'Escola de Música Cromàtica, l'Aula de Música de Terrassa, l'Escola de Música de Rubí Pere Borés, l'Escola de Música E8, el Conservatori de Terrassa i el SEM. La nostra ciutat acollirà la 28a Diada de Balears Puntaire 2015, la gran trobada anual de puntaires de tot Catalunya. I de nosaltres passarà a Ripoll el 2016. Diumenge la capital de la Garrotxa va ser la seu de la Diada Puntaire. Van assistir-hi més de 1.700 puntaires de 147 entitats de Catalunya, Espanya i França. L'Associació Catalana de Puntaires ha volgut entrar al rècord Guinness del món fent la punta de coixí més llarga del món. De moment han assolit un total de 969 metres i pretenen arribar al quilòmetre. En el marc de la trobada, l'associació ha lliurat a la consellera d'Ensenyament, Irene Rigau, un tapís inèdit realitzat amb boixets i punta moderna en commemoració del tricentenari. Doncs amb aquesta notícia ens acomiadem avui. Més informació al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter de Canal Terrassa Vallès. Fins demà, que vagi molt bé.